Les formacions que tenim és paleta, que són 15 dijous intensius, on aprenem des dels peus de l'obra fins al cap, no? La fonamentació ciclòpia, els murs estructurals o murs de terra, també l'estructura de fusta, el taulat i els envans d'entramats lleugers, d'entramats vegetals. En pedra seca és molt interessant com va començar a Catalunya per una necessitat de coger las piedras del campo cuando la gente necesitaba utilizar ese campo para cosechar. I van fer la utilització d'aquestes pedres per als murs, per cabanes, para diferentes cosas que necesitaban al campo. Las estufas de masa tèrmica massa tèrmica vol dir que la calor, una vegada el foc s'ha apagat, va restituint aquesta calor per la llar durant hores. I això ho fa un sistema molt econòmic perquè utilitzes menys material, menys llenya. El curs de fusta, on utilitzem fusta estructural, fusta massissa, i també tenim el curs d'esmolats per tenir aquesta cura amb les eines que fem servir amb la fusta, i entramats vegetals, que és des de com recol·lectem la matèria prima fins i tot com l'utilitzem a un projecte. En el curs de terra toquem diferents tipus de tècniques, com el cop, la tàpia, i un dels punts que ja he mencionat més forts de la terra és que tenen aquesta capacitat de restituir la calor i la frescor i també de la humitat. El curs de volta catalana i el curs de palla. I aquesta és la branca més salvatge d'Orígens, que és Aborígens, on fem els casals amb els infants.